La DPAF es va endur una important victòria per 69-74 a la sempre complicada pista del Masnou, després d'un partit d'alts i baixos que finalment va poder resoldre's a favor dels atempordanesos. La primera part feia preveure un ràpid desenllaç a favor de la DPAF, que va sortir molt efectiu en les transicions i en la selecció del tir. Els jugadors figuerencs van saber trobar sempre bones situacions de tir, fet que va repercutir, i molt, en el percentatge d'encert. Les rendes a favor de la DPAF va oscil·lar sempre per sobre dels 10 punts, però la represa es va tòrcer durant una bona estona, fet que el Masnou va aprofitar per igualar el marcador i recuperar l'opció a guanyar un partit que semblava sentenciat. Tot i així, els figuerencs van tornar a prémer l'accelerador als instants finals i es van poder assegurar, no sense patiments, la victòria final.